Benvinguts i benvingudes a tots i a totes i moltes gràcies per estar aquí. I avui contenta i satisfeta de presentar una nova programació cultural per Sitges, tota la programació cultural del 2023, que no és poca, i són 4 anys ja de la Pregonera. Des de l'inici d'aquesta legislatura, en aquest govern, ens vam proposar tenir un calendari, sobretot regular, un calendari que donés oportunitat a tothom a gaudir de la cultura, a tenir una cultura diversa, àmplia, per tots els públics, i penso que això s'ha aconseguit, i per això aquests 4 anys. No? Ara es veu consolidat aquesta feina de la Regidoria de Cultura, amb el regidor Xavier Salmerón al capdamunt, però amb tot el seu equip de gent que ho fa possible. Per tant, jo voldria sobretot remarcar que la cultura és un eix vertebrador importantíssim per Sitges, que per nosaltres sempre ho diguem, que Sitges té un ADN cultural i per tant en volem gaudir tots i totes. La gent que ens visita, però també sobretot la ciutadania del nostre poble, i per això defensem aquesta cultura i aquest programa cultural com és la Pregonera. Aquest any, com bé ara es presentarà, és una proposta molt diversa, de molta qualitat, a més, també reivindicativa, amb problemàtiques que afecten a la societat, perquè també és això el que fa la cultura, posar-nos un mirall al davant de dir què està passant, i s'expressa de moltes maneres diferents, amb exposicions, però es pot expressar amb dansa, es pot expressar cantant o es pot expressar ballant. Per tant, important també aquesta reivindicació social que també ens posi al davant de manera en aquest àmbit cultural. I jo no voldria acabar sense agrair, evidentment, com he dit, a la Regidoria de Cultura, a tot el seu equip i també, com no, a les societats, com aquesta casa, el Casino Prado, que ens trobem aquí amb la presidenta, també, evidentment, el Retiro, també els museus. Gràcies a tots ells i a totes elles, perquè sense ells no seria possible ni aquesta programació, ni aquesta oferta cultural a Sitges, ni que els sitgetans i les sitgetanes gaudíssim de la cultura. Així que moltíssimes gràcies a les entitats, moltíssimes gràcies a tots els que col·laboren per tirar endavant aquest projecte, i que això al final ens enriqueix a tots i a totes, perquè com sempre diguem, la cultura ens alimenta l'ànima, que és molt important. Només per cloure, dir que tot això que hem presentat, que evidentment ara el Xavier donava les gràcies a tots, entitats, museus, tota la gent, és importantíssim que tota aquesta gent que col·labora en fer possible això és perquè s'estima la cultura, perquè si no les coses farien segur diferents, per tant és important. Però dir que en més de 50 activitats que s'han presentat avui aquí, la feina nostra de l'administració i de l'Ajuntament sobretot és compatibilitzar i equilibrar amb tot el que es fa a Sitges durant tot l'any. Com bé sabeu, hi ha molts esdeveniments esportius, esdeveniments turístics, que han de compatibilitzar amb aquests esdeveniments culturals, i que sobretot la nostra proposta forta és que tot això tingui un equilibri, que tot això tingui un sentit, que Sitges tingui una programació cultural, esportiva, turística, que tingui una relació entre si, sobretot també desestacionalitzar, no només pel turisme, sinó per tots, perquè ens va bé que durant tot l'any hi hagi activitat, descentralitzar perquè no tot es faci el mateix, i també que sigui sobretot divers, no? Diversificar. Penso que aquesta és l'aposta més important i que crec que es veu i que al final es reflecteix en això que la gent sempre diu, que Sitges vagis el dia que vagis sempre hi ha alguna cosa interessant per veure o per fer, no? I aquesta és la nostra feina, sobretot de compatibilitzar i equilibrar tota aquesta grandíssima oferta que dona Sitges. Així que moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí.